Molt bona nit i benvinguts a una nova temporada del programa Concurs que més ho està patant amb plena fila. Avui, des del Teatre Riudomenc, Riudoms, i com sempre en rigorós directe per tot Catalunya, tu sí que ets un crac, un crac, un crac, un crac. Tu sí que ets un crac, tu sí que ets un crac. Ja tardes en venir a concursar. I conduint el programa tenim com sempre el presentador estrella del moment. Amb tots vosaltres, el gran Eusebio Candel. Què és allò en el món que tu només et fa gaudir? T'omple d'alegria i de color quan arriba la nit. Quan pitjant el botonet de la teva televisió Una cervecita fresca apareix el teu programa i del sofà tu fas un bot. Ballant, cantant. Comença el programa, copeta tota la graella. Cantant, ballant. I et passa pel cap d'apuntar-te al concurs. Tu sí que ets un crac. Tu sí que ets un crac. I assages tot el dia, fins i tot de matinada, buscant una melodia o també coreografia. Acabes molt esgotat. No puedo más. Els pares no t'entenen, les amigues se n'enfoten, la parella t'abandona, a la feina t'acomiada, però tu sempre ho has tingut clar. El que vols és triomfar. Si vols venir a cantar, potser a ballar, fer màgia o circo, explicar acudits, tothom et cridarà. Tu sí que ets un crac. Vine a mostrar el teu art interpretant, deixant-ho acabadat al personal, tothom et cridarà. Tu sí que ets un crac. I assages tot el dia, fins i tot de matinada, buscant una melodia o també coreografia. Acabes molt esgotat. No puedo más. Els pares no t'entenen, les amigues se n'enfoten, la parella t'abandona, a la feina t'acomiada, però tu sempre ho has tingut clar. El que vols és triomfar. Si vols venir a cantar, potser a ballar, fer màgia o circo, explicar acudits, tothom et cridarà. Tu sí que ets un crac. Vine a mostrar el teu art interpretant, deixant-ho acabadat al personal, tothom et cridarà. Tu sí que ets un crac. Tu sí que ets un crac. Tu sí que ets un crac.